Fa poc vaig anar a una botiga d'animals a adoptar una mascota i al final una família d'ossos del Pirineu em van adoptar a mi. Allà al Pirineu els ossos em posaven un abeurador amb Coca-Cola i una menjadora amb pizzas de tot tipus. No sé pas com aconseguien cada dia tot aquest menjar, però pel que sembla els botiguers dels pobles del voltant no estaven gaire satisfets amb ells. Potser quedaven a deure. A la nit dormia la mar de bé, perquè em van instal·lar a un raconet de la seva cova i allò semblava una cambra d'aïllament sensorial. Feia llargues passejades per la muntanya amb ells i mentre ells es dedicaven a caçar formigues, a pescar truites o a gratar-se l'esquena, jo em quedava en calçotets a prendre el sol assegut a una tombona de platja que m'havia portat. Em sento feliç amb la meva nova vida. El que passa és que aviat m'abandonaran enmig del seu son profund, quan arribi l'hivern. Per això estic fent tràmits perquè m'adopti una família de pingüins, però que visquin a un bon zoològic, perquè anar-me'n al Pol Sud no em convenç. Em perjudicaria la salut,